Volem l'emoticona de la senyera i la volem ja. Som més de 10 milions de persones que parlam català cada dia. De Catalunya, País Valencià, Illes Balears, la Franja, Andorra, Catalunya Nord i l'Alguer, una comunitat lingüística més gran que la de molts països que sí que tenen bandera a les emoticones. La senyera és una de les banderes més antigues d'Europa, documentada ja al segle XII, fa gairebé 900 anys. No és folklore, és cultura i història viva. WhatsApp, Google, Meta, Apple i Unicode Consortium, les vostres emoticones arriben a milers de milions de persones cada dia, però ignoreu un poble sencer, una llengua, una cultura i una identitat compartida. No demanem cap privilegi, demanem igualtat digital, una emoticona per comunicar-nos, educar-nos, estimar-nos, visibilitzar-nos i existir també a les xarxes. Aquesta és una iniciativa col·lectiva, això només s'aconsegueix amb pressió i suport massiu. Necessitam demostrar que som molts i moltes. Si vols la senyera a les emoticones, comparteix, comenta, etiqueta i fes soroll, que les empreses ho vegin i que les plataformes ho sentin. Perquè som més de 10 milions de persones. Perquè tenim 900 anys d'història. I per què no hauríem de demanar permís per existir? La senyera també ha de ser digital.